Bon dia a totes i a tots i benvinguts a aquest cinquè Cafè Europa. Estem molt contents d'estar amb vosaltres, amb tots vosaltres, un altre cop. Esperem que tingueu el cafè a mà per poder compartir aquesta xerrada amb els dos ponents que ens acompanyen avui. Ja sabeu que el Cafè Europa és una iniciativa coorganitzada per Horitzó Europa i la Fundació Catalunya Europa. I avui volíem dedicar la xerrada a parlar de política agrícola, de política alimentària, és sota el títol From Farm to Fork, Política Europea, Respostes Locals. Hem convidat dos ponents, un que ens donarà una visió més a nivell comunitari, a nivell europeu, i l'altre que ens donarà la visió més local des del punt de vista de Barcelona. Són el Ricard Ramon, cap d'unitat adjunt de la Direcció General d'Agricultura de la Comissió Europea, i l'Àlvaro Porro, que és comissionat d'Economia Social, Desenvolupament Local i Política Alimentària de l'Ajuntament de Barcelona. El Pau Mas us donarà més detalls del seu perfil. Gràcies per ser-hi. Molt bé, moltes gràcies, Albert. En nom de la Fundació Catalunya Europa, també ja us dono la benvinguda a aquesta nova edició del Cafè Europa, la nostra trobada mensual amb la política europea. Com sabeu, als Cafès Europa hi convidem estudiosos, polítics, professionals que treballen en l'àmbit dels afers europeus perquè ens facin la política europea una miqueta més entenedora i ens l'apropin a la nostra vida quotidiana. La sessió d'avui la volem centrar, com deia l'Albert, en l'estratègia From Farm to Fork, de la granja a la taula, com en diem en català, que és aquella estratègia que ha de facilitar la transició d'Europa cap a un sistema alimentari més sostenible, que redueixi la petjada ambiental del sector agroalimentari i que afavoreixi una dieta més sana i més saludable. És a dir, que afavoreixi una producció d'aliments menys processats, que garanteixi una distribució més propera i que promogui el consum d'aliments més frescos. Un canvi de model, per tant. Aquest canvi hauria de reterritorialitzar la producció, hauria de disminuir les cadenes de subministrament, de reduir el radi de distribució i de modificar els patrons de consum. O almenys hauria de contribuir a... Sembla que tot això serien els aspectes claus, diguem-ne, d'aquest canvi, no? Però això ens ho explicarà molt bé una persona que hi entén molt, una persona a qui em fa molta il·lusió, a més de presentar-vos, que és en Ricard Ramon. Amb en Ricard ens vam conèixer fa uns 20 anys al doctorat de Polítiques de l'Autònoma. Em sembla que ni ell ni jo vam acabar el doctorat. Per la meva banda, jo no el vaig acabar. Ell em sembla que tampoc. Jo tampoc. Tu tampoc, no? En Ricard va estudiar Polítiques, Ciències Polítiques de l'Autònoma, i va cursar diferents màsters a l'Autònoma mateix i a la London School of Economics. Durant uns anys va ser assessor del govern català en matèria de, això ens ho hauria de dir ell, que no ho sé, i des de l'any 2006 és funcionari de la Comissió Europea on treballa la Direcció General d'Agricultura, on ha passat per diferents posicions fins a arribar a l'actual com a Deputy Head of Policy Perspectives. No ho tradueixo perquè és massa complicat les traduccions. En Ricard farà una primera intervenció uns 10 minuts i després, quan ell acabi, presentaré a l'Àlvaro Porro, el nostre segon convidat d'avui. Davant, Ricard. Molt bé, en primer lloc, gràcies al Cafè Europa, a la Fundació Catalunya Europa i a Horitzó Europa per convidar-nos, convidar la Comissió Europea a estar present avui en aquest debat i per tractar un tema tan important com és l'alimentació. Moltes vegades en el dia a dia i en el debat polític es parla sobre moltes coses, hi ha grans debats, grans discussions, a nivell polític, a nivell econòmic, i moltes vegades no es dona la suficient importància a un debat fonamental i important, i és el que afecta una cosa tan bàsica i essencial en la supervivència de les persones com és poder menjar com a mínim tres vegades al dia i poder tenir un mínim de nutrició garantit i amb un mínim de qualitat i de característiques nutricionals bàsiques. En aquest sentit, la pandèmia que tots hem sofert i que encara estem sofrint, pensem que ha servit en alguna manera per resituar una mica alguns valors o alguns principis, en tot cas permetre a la societat o a determinats actors entendre la importància d'elements, com és el cas de la cadena alimentària, del conjunt del sector alimentari i de la vulnerabilitat d'aquest sector. Fa poc més d'un any, quan va esclatar aquesta pandèmia, la reacció immediata dels ciutadans davant un confinament, una cosa que no mai s'havia viscut des de les guerres mundials, la primera reacció automàtica, l'instint del ciutadà, quin és? És vaig al supermercat, vaig a la tenda i vull tenir el rebost garantit, vull tenir un mínim d'aliments a casa.
I d'aquí, doncs, i de fet, l'experiència de la pandèmia va demostrar, va confirmar que moltes coses no van funcionar, però el subministrament d'aliments, fins i tot en una situació, més crítica que hem viscut en els últims 70 anys, es va poder mantenir. La qual d'alguna manera va demostrar el que és el que en diem la resiliència del conjunt de la cadena, alimentària, la capacitat per fer front a canvis sobtats com el que, hem viscut aquest darrer any. Aquesta experiència d'aquest darrer any també ens ha fet, ha posat sobre la taula i ha fet evident a molts ciutadans, a molts consumidors, la importància també de la sostenibilitat i de la interacció entre tota l'activitat humana i la natura, el planeta que ens envolta. Aquesta interdependència, que molts doncs, n'hem parlat ja des de fa molts anys i molts la coneixem i l'hem estudiat i l'hem difós, aquesta interdependència és més i més visible i aquesta pandèmia l'ha posat, en evidència. D'aquí que la situació de pandèmia no va impedir que, com ja teníem preparat, la Comissió Europea ja hi estàvem treballant, vam treure el passat mes de maig, el mes de maig de fa un any, aquesta estratègia que anomenem del camp a la taula, on el que proposem és un canvi de paradigma en el model, de cadena alimentària. Bàsicament, el que diem és el següent. Estem en un moment, a nivell global, on tenim un gran repte global, que és el del canvi climàtic. A Europa s'ha proposat uns objectius molt ambiciosos, un dels quals és la neutralitat climàtica el 2050, en el context del que en diem el Green Deal, el pacte verd, i una sèrie d'objectius a nivell doncs, per aconseguir un planeta més net, un planeta molt més sostenible. D'aquí que des de la Comissió, i pensem que hi ha un consens que no ha estat fàcil, però que avui ja està consolidat, i és el consens de que després d'aquesta gran crisi que hem viscut i que encara estem vivint, fruit de la pandèmia i d'una gran crisi econòmica i una caiguda del PIB que no vivíem des de la Segona Guerra Mundial, el creixement que vindrà ara no serà un creixement com el d'abans, ha de ser un creixement verd. Aquí aquest consens que, insisteixo, no ha estat fàcil, perquè, òbviament, hi ha qui pensa, no? I qui pensa que en una situació de crisi hem de prioritzar el creixement econòmic i potser hem de deixar de banda per més endavant uns reptes ambientals. Però aquest consens s'ha generat. És a dir, precisament els punts de vista que apostaven per endarrerir l'urgència ambiental, d'alguna manera han perdut pes i hem convergit, i jo crec que a nivell europeu aquest consens avui ja hi és, que el creixement només pot ser verd. En aquest context, el sector alimentari juga un paper molt important, perquè el sector alimentari juga un paper crucial, primer que tot, en el conjunt de l'economia, en economies com la catalana. Tot el sector agroalimentari és una part molt important del PIB i repercuteix tota l'alimentació en moltes diferents variables del conjunt de la sostenibilitat. Quan parlem d'agricultura, jo ja estic acostumat, jo que porto anys en aquest sector, quan parlem d'agricultura, de PAC, acostumem a ser pocs, I l'atenció mediàtica acostuma a ser limitada. Però i per això ens agrada insistir en que l'agricultura pot ser que és vist com una cosa que afecta pocs, perquè afecta com a producció un 2% de la població, però és que aquest 2% de la població que produeix ocupa un 80% del territori. I el que es produeix, el que aquest 2% de la població produeix en aquest 80% del territori ha de garantir l'aprovisionament dels aliments per al 100% de la població. D'aquí aquest desequilibri que moltes vegades tenim quan parlem d'agricultura i d'alimentació, en el sentit de que perdem la dimensió consumidor i perdem la noció de que el que es produeix ha de permetre que tots els consumidors puguin tenir garantida aquesta alimentació i al mateix temps, en l'altre sentit, aquests consumidors i els ciutadans, que som tots, tenim un paper a jugar en el tipus d'alimentació que volem i en el tipus de model agroalimentari que volem. Aquesta filosofia, que és una visió, diguem-ne, sistèmica, que és la que domina l'estratègia de la granja a la taula, bàsicament, des de la Unió Europea l'hem formulat amb tres grans pilars.
Un primer pilar és el d'establir una sèrie d'objectius a nivell europeu, o que, tot i que els establim a nivell europeu, hauran de ser les administracions competents els que els posin en pràctica. Ho heu ficat vosaltres en el títol, reptes globals, respostes locals. L'alimentació, l'agricultura, és això, és això. És un món interdependent on un augment de les temperatures al Brasil provoca una sequera que automàticament fa augmentar els preus aquí i automàticament repercuteix doncs, en una activitat econòmica concreta a les Terres de Lleida, on una decisió política a Rússia, un 6 d'agost, com va passar fa uns anys, fruit de la guerra de Crimea, una cosa res a veure amb el sector alimentari, una decisió política a Moscou, repercuteix automàticament i crea un veto que bloqueja tota la producció, tota l'exportació doncs, de fruita dolça un estiu. És a dir, estem en un món interdependent i això no ho podem evitar. I aquest és el primer missatge que m'agradaria insistir. Des de la Comissió pensem que la globalització està allí. La interdependència hi és. El que hem d'intentar és regular-la, és organitzar-la. En aquest context d'aquesta incertesa, que hi és, i que el que hem de fer és mitigar-la, el que nosaltres proposem són aquests objectius a nivell europeu, que bàsicament són 5. Un és, volem reduir en un 50% a Europa l'ús i riscos de pesticides. Segon, volem reduir en un 50% l'ús d'antibiòtics en ramaderia intensiva. Això afecta bàsicament en porcí i avicultura. Antibiòtics, és a dir. El tercer punt, hem de reduir l'ús de fertilitzants en un 20%, i de fet l'excés de nutrients en un 50%. Hem d'aconseguir també que un 10% de la superfície agrícola europea tingui elements de diversitat d'alt valor natural per garantir el respecte de l'agricultura vers la biodiversitat, un 10% del territori. I un cinquè objectiu molt important, que d'alguna manera va vinculat a tots els altres, és com a model concret de producció agrària que el 25% de tota la superfície europea estigui en un model de producció ecològica, de biològica. 25%. Em direu, quan estem avui? Avui a Europa estem un 8. Si avui a Europa estem un 8% i volem que el 2030... que és d'aquí 9 anys, arribem a un 25%, l'esforç és molt gran. I d'aquí que, els que seguiu el debat polític en el qual estem inserits a nivell europeu, hi ha reticències, hi ha resistències a acceptar aquests objectius. Insisteixo, que són molt ambiciosos. I de fet estem tenint grans debats aquí a Brussel·les per assumir-los. Aquesta setmana estem intentant tancar la política agrària comuna i un dels grans elements de debat és precisament el que costa als ministres d'Agricultura acceptar aquests objectius com a part, com a element intern a assumir dins de la política agrària comuna. I insisteixo, perquè són objectius molt ambiciosos. Tot això és el primer bloc d'objectius, com he dit. Però m'agradaria insistir que des de la Comissió pensem que no només hem de tenir objectius, hem de tenir instruments per aconseguir aquests objectius. Des de la Comissió pensem que l'instrument fonamental és la PAC, és la Política Agrària Comuna, que és una política que, per bé o per mal, agradi o no agradi, és una política molt discutida, alguns ja ens hi guanyem la vida des de fa molts anys. Quan jo vaig començar a dedicar-me en aquest tema, quan amb en Pau coincidíem a l'Autònoma fa 20 anys, algú em deia, això de la PAC, ui, això de la PAC, no, això no té futur, jo recordo. I bueno, fa 20 anys que m'hi dedico i veig que encara, doncs, encara hi és, i de fet... i genera, doncs, que ara hi és i continuarà sent, perquè al cap i a la fi no deixa de ser l'única política distributiva totalment comunitaritzada. És l'única política on parlem de diners que es mouen entre països, és a dir, on hi ha redistribució, que és a nivell, completament a nivell europeu. A vegades oblidem que la política regional, per exemple, no és més que una política que complementa el desenvolupament econòmic. La PAC, l'agricultura, és una competència europea. Un país no pot donar ajuts pel seu compte, no pot desenvolupar sectors i estratègies pel seu compte, formen part d'aquesta política comuna. En aquesta política comuna, que nosaltres ja vam proposar l'any 2018 per fer front a aquests reptes, portem 3 anys de negociacions, molt durs, molt complexes. Aquesta setmana alguns hem dormit molt poc, tenim en aquests moments el que en diem
Jumbo Triàleg a tres parts, que no ha concluït encara i, de fet, després d'aquesta reunió he d'anar al Parlament Europeu a continuar amb les discussions. Estem intentant tancar aquest reglament de la PAC, que no està tancat, insisteixo, però el que sí que hi ha són una sèrie de certeses. Una és que tindrem 365.000 milions d'euros per al període 2021-2023. Estem parlant de molts de diners, això sí que està pactat ja, 365.000 milions d'euros. I tenim una sèrie de paràmetres que sí que ja estan consensuats. Un d'aquests paràmetres és que del que és el capítol més important de la PAC, els pagaments directes, com a mínim entre un 20 i un 25% aniran a pràctiques més sostenibles. Aquest és un dels debats que ara estem tenint aquests dies a Brussel·les. Si ha de ser, els ministres volen un 20% dels diners, el Parlament Europeu vol un 30, doncs us podeu imaginar, en una negociació uns diuen un 20, els altres diuen un 30, doncs probablement, si no aquesta nit, doncs la setmana que ve, acabarem en un 25%. En tot cas, estem parlant d'una quarta part del conjunt d'ajudes que van directament als agricultors, als pagesos europeus, que són diners, que a vegades la gent s'oblida, els únics diners que hi ha en tota Europa, que són 100% pagats per la butxaca europea, que això hi ha pocs capítols financers, que encara siguin així. Per tant, estem parlant d'aquí els pagaments directes. Els pagaments directes, un 25%, 100% pagat per Europa, aniran a pràctiques sostenibles. I després tenim altres elements, el desenvolupament rural, que molts ja coneixeu, que continuarà tenint com a mínim un 30% també per pràctiques sostenibles. I bé, i molts elements que, insisteixo, no els tenim tancats encara i que esperem tancar properament. Tot això es traduirà en el que en diem uns futurs plans estratègics que esperem que entrin en vigor a partir del 2023. I vull acabar amb un últim element, i amb això també ja acabo i crec que és important que debatim i que en parlem, és la part, perquè us he parlat dels objectius a nivell europeu, us he parlat del gran instrument, que és la PAC. No és l'únic, tenim molts altres instruments a nivell europeu, també, en els quals s'està treballant, s'estan revisant directives de pesticides, hi haurà la llei climàtica, hi ha molts altres elements a nivell d'instrument, però el principal és la PAC. I després hi ha un altre element que m'agradaria no oblidar-me, abans d'acabar, i és la importància també del repte global. I és que Europa vol expandir aquests estàndards a la resta del món. Nosaltres ens venen els pagesos, no sé si potser en tenim algun aquí avui, que ens diuen, escolteu, m'estàs demanant a mi que no faci servir pesticides, però m'estan venint productes de la resta del món que competeixen contra els meus i que estan fent servir aquests pesticides que no podem fer servir a Europa. I és així. Nosaltres volem que això no sigui així i volem que els estàndards europeus s'expandeixin a la resta del món. Això és molt delicat. Quan aquí, per exemple, diem, doncs, per exemple, que volem fer menys emissions, no? I sabem, i des d'alguns sectors, a vegades hi ha atacs molt durs, per exemple, a la ramaderia, i això sí que ho vull deixar clar aquí, que des de la Comissió Europea continuem i pensem que la ramaderia europea i la ramaderia que és sostenible, la ramaderia que és extensiva, continuarà tenint suport europeu. Els europeus són lliures, si volen, de menjar carn més o menys, sempre quan doncs, tinguin una dieta equilibrada, però hem de ser conscients que si aquesta carn que mengen els europeus no la produïm a Europa, la produirà nosaltres. I això sí que us ho garanteixo i us ho podem confirmar. Les emissions de la carn fora d'Europa és molt més alta que les emissions i molt menys eficient que la carn que produïm a Europa. Tot plegat està dins d'aquesta interdependència en la qual m'agradaria insistir i que és complexa i, si voleu, en podem parlar més tard. I per acabar, d'aquí la importància del consumidor. El consumidor, com el que ha de prendre la decisió, el que té un gran paper fonamental en cap a on va el mercat. Quan nosaltres diem que el 25% de la superfície europea ha de ser bio, això no és una cosa, diguem-ne, que un principi, que amb una filosofia dirigista d'economia planificada des de Brussel·les podem planificar que el 25% del territori europeu estigui en agricultura bio. No, no, ha de ser el mercat el que ens porti cap allà. I si ha de ser el mercat vol dir que ha de ser el consumidor el que ha d'augmentar la demanda per productes bio. D'aquí que hem tret un pla d'acció fa unes setmanes per estimular la demanda, exigir elements pràctics concrets, com per exemple la contractació pública, hospitals, escoles, que hi hagi un mínim requisit en la legislació que hagi de ser en aquest tipus de compres públiques, que hagi de ser de productes bio. Hi ha molts elements en aquest debat que pensem que poden ajudar a estimular la demanda. I sobretot un tema molt important és informar el consumidor. Perquè nosaltres pensem que al final el consumidor haurà d'assumir en molts aspectes que l'agricultura, un aliment sostenible, potser val la pena pagar una miqueta més
quan sé d'on ve, quan sé qui l'ha fet, quan sé que és de qui elabora, quan sé doncs, que no ha contribuït a la deforestació. D'aquí la importància a informar bé, en modificar l'etiquetatge. Tenim tot un paquet previst a nivell de modificació d'etiquetatge, incloent etiquetatge sostenible, també de nutrició, precisament per informar millor el consumidor i que les decisions siguin les que pertoquen. I, òbviament, aquí, i aquí això sí que ja ho deixo per l'Àlvaro, òbviament, les administracions més properes al ciutadà, siguin regions, ens locals, teniu un paper molt important en organitzar, en facilitar que tots aquests principis arribin al consumidor i garantir una cosa, i aquí acabo, que per nosaltres és fonamental, i és garantir un diàleg i un encaix entre món rural i món urbà. A vegades, i ho veiem a tota Europa, i sabem que és una constant a tot el territori europeu, a vegades veiem com dos mons en paral·lel, i és necessari aprofitar l'alimentació, l'agricultura, el trànsit cap a una alimentació més sostenible per reformular, per recuperar els lligams entre el món rural i el món urbà que, desgraciadament, en molts aspectes s'han anat allunyant. Ho deixo aquí i, si voleu, continuarem el debat. Moltes gràcies, Ricard. En Ricard ens ha donat una perspectiva europea, ens ha donat la perspectiva europea. Ara volem escoltar el nostre segon convidat d'avui, l'Álvaro Porro, que ens aportarà la mirada des del món local. Com bé sabeu, l'Álvaro és comissionat d'Economia Social, Desenvolupament Local i Política Alimentària de l'Ajuntament de Barcelona. És economista de formació, ha treballat molts anys a la revista Opcions, a la que estic abonat, per cert, i a Barcelona Activa, i la seva trajectòria professional i més enllà sempre ha estat vinculada a la defensa del consum conscient o responsable com a eina de transformació. L'Álvaro ens explicarà què fa Barcelona en matèria d'alimentació, un àmbit en què els ajuntaments pròpiament no hi tenen competències, tampoc el de Barcelona, però on el món local efectivament és un actor crucial. Llavors ens explicarà quins equilibris fan per impulsar polítiques alimentàries des de Barcelona. Deixeu-me dir-vos, abans de passar-li la paraula a l'Álvaro, que a partir d'allà podeu començar a posar preguntes al xat, podeu començar a escriure preguntes al xat, que nosaltres anirem recollint i traslladant als dos ponents quan hagi acabat la seva intervenció l'Álvaro. D'acord, doncs Álvaro, gràcies per la teva acceptació i endavant. Molt bé, bon dia. Gràcies Pau, i bueno, gràcies a la Fundació Catalunya Europa i a Horitzon Europa per la invitació, per convidar-nos, i me n'alegro que siguis subscriptor d'Opcions. Una grata sorpresa. Doncs, bueno, també un honor compartir amb en Ramon amb tot el coneixement i experiència que té des de les polítiques europees aquesta conversa. Doncs, a veure, jo crec que l'aportació interessant que podríem fer nosaltres des de Barcelona, perquè jo sóc el primer, començaria la meva intervenció dient que almenys des de la política pública, la veritable capacitat de transformació de la situació actual està ara mateix a la Unió Europea i als Estats-nacions, als governs estatals. I també comparteixo que la política agrària comunitària és el principal instrument, probablement, en termes de política pública que tenim per canviar la situació. Per tant, diguem-ne, Ramon està molt més a prop d'on estan realment les tecles que s'han de tocar des de la perspectiva de la política pública que nosaltres. Tot i així, considerem que les ciutats tenim un paper a jugar i en això estem en Barcelona, sobretot en els darrers dos anys, m'atreveria a dir. Jo començaria també dient algo que ja has comentat, Pau, els ajuntaments no tenim competències, i a part jo aquí, dintre del que és el món local, també diferenciaria el que són municipis on el sector primari encara és una part important de la seva economia i del seu territori, i després el que són els nuclis urbans grans i densos com Barcelona, on el sector primari és pràcticament inexistent i les terres agrícoles pràcticament també. Per tant, m'atreviria a fer un zoom encara més acurat de dir què podem fer les ciutats globals o les ciutats, els entorns metropolitans densament poblats en relació als reptes del model alimentari. I aquí, Barcelona, seguint una mica el que deia l'alcalde aquest de Vitoria, no, el Cuerda, no tenim competències, però tenim incumbències, com en tantes coses, perquè els ajuntaments ens fiquem en moltes coses que en realitat no tenim competències, però tenim incumbències
perquè al final som els que estem en molts casos a prop d'una bona part de la ciutadania. Aleshores, jo aquí el primer que diria és no tenim capacitat regulatòria, no tenim capacitat pressupostària per incidir de manera significativa sobre els models i sistemes alimentaris, però tenim algo que és que en les nostres ciutats està la major part de la població i, de fet, cada vegada més, en part per els problemes del model de sistema alimentari. No? I, per tant, tenim la capacitat d'accelerar, intensificar els canvis culturals i les percepcions, el paper que juga l'agenda social i política, etcètera, en això sí que tenim una capacitat d'influència. Per tant, no diria com que és un paper simbòlic, perquè no m'agrada aquesta paraula, però sí que tenim una capacitat d'influència sobre el terreny de joc que té molt a veure amb afavorir el canvi cultural i el canvi de tendències en la percepció i el paper que ocupa a la conversa social i política. A les eleccions de Barcelona, com a les de moltes altres ciutats, pràcticament no es parla d'alimentació. O sigui, no és un tema que apareix amb força en els programes electorals, per suposat no és un tema que apareix en els debats rellevants. Per tant, l'esforç que fa Barcelona i altres ciutats per ficar aquest tema i elevar-lo és un esforç que té que surt d'un cert anàlisi i d'un cert plantejament, però no juga un paper rellevant. Nosaltres la lectura que fem des d'una perspectiva política és que l'alimentació és un cruce de caminos, d'alguna manera. És a dir, en l'alimentació s'acaben trobant molts aspectes del que passen a les nostres ciutats o que passen de la relació de la ciutat amb altres entorns que, si no són capaços de tocar-ho i de plantejar-ho, a mig llarg termini acabarem patint com ciutats. Per exemple, una cosa que detectem clarament, tenim problemes d'evolució de la salut a les ciutats que tenen molt a veure amb les dinàmiques alimentàries. Per tant, si volem treballar la salut de la nostra ciutat, no podem no tocar el tema alimentari. I a més, en la ciutat es dona molta més força la dimensió de desigualtat econòmica. És a dir, que els problemes que tenim relacionats amb salut i alimentació estan molt creuats per les desigualtats econòmiques. Per exemple, a Barcelona vam fer un estudi de dietes infantils. Al voltant del 12% dels infants entre 8 i 9 anys tenen problemes de sobrepès o obesitat infantil, però és que es duplica als barris de rendes baixes aquesta incidència. A Ciutat Vella és un 23,1 i a Nou Barris és un 17. A Sarrià és molt menor, no arriba al 10. Per tant, aquí tenim un camp d'acció molt important. Després, també tenim, som les ciutats, tenim clar, i aquí jo crec que estem jugant un paper també, com en tantes altres coses, un paper d'ariete, amb el compromís amb l'emergència climàtica. I com ha explicat, crec que Raimon ha comentat, gairebé un terç de les emissions tenen a veure amb el model alimentari, que després consumim majoritàriament i comercialitzem majoritàriament a les ciutats. Per tant, no té cap sentit que Barcelona declari l'emergència climàtica i intenti fer polítiques de mobilitat sostenible, etcètera, i generem una elèctrica municipal renovable, etcètera, si després no toquem el model alimentari, perquè ahí està una bona part de les emissions. És veritat que no es produeixen al nostre sol, però sí amb el nostre consum. Per tant, podíem continuar posant exemples, eh? Nosaltres, a la ciutat, per continuar mantenint una ciutat en lògica de trama urbana mediterrània, necessitem un comerç de proximitat viu. Si no, patim processos de degradació urbana molt, molt importants que tenen conseqüències socials, de mobilitat, urbanístiques. Si el comerç de proximitat alimentari, que és un dels principals a la ciutat, no sobreviu en la, diguem-ne, la lluita per acaparar el mercat de la gran distribució, tindrem conseqüències importants amb el nostre model de ciutat. Per sort, a les ciutats mediterrànies, i Barcelona en concret, els supermercats, sobretot en el producte fresc, s'han trobat amb un sostre que no estan aconseguint traspassar.
En general, l'alimentació, els súpers a Barcelona tenen més d'un 60% de l'aliment. L'altre 30% se lo reparteixen pràcticament a parts iguals entre mercats municipals i botigues de proximitat. Doncs, per en el producte fresc, canvia bastant. Tenim que els mercats municipals continuen sent el principal, però molt poquet encara, 32%. Les botigues de barri, un 31%, i els súpers ja pràcticament estan agafant les botigues de barri. Com ho podem protegir, com ho podem posicionar en les noves tendències de consum al comerç de proximitat i als mercats municipals on treballen més de 8.000 persones, tenim 40 a la ciutat de Barcelona, algo que moltes ciutats globals no entenen, on aquesta batalla ja està perduda. Per tant, agafo aquestes tres idees, salut, emergència climàtica i evolució del model de ciutat i de la trama econòmica de la ciutat, que està molt relacionat amb el model alimentari, que per tant, tot i no tenir competències, tenim moltes incumbències. Per tant, el paper que volem que juguin les ciutats és de tractor. Com deia el Raimon, bàsicament necessitem acompanyar les polítiques públiques de canvis en els models de demanda, i això vol dir canvis en les formes de consum. Sembla que el canvi cultural en termes de percepcions i valors ja està passant, és a dir, en termes declaratius, quan nosaltres fem enquestes a Barcelona amb els ònibus municipals, les enquestes municipals, declarativament la població està a favor de fer aquests canvis, 85% de les persones estan disposades a fer canvis en la seva dieta alimentària per raons de canvi climàtic, un 66% volen canviar, volen reduir el seu consum de carn, que per cert està... a Barcelona és un 47,4 quilos per persona i any, quan el recomanat és un 16. Vol dir que estem un 66% per sobre del consum de carn recomanat en termes de salut, sense entrar en elements ambientals. Un 72% busquen productes de proximitat quan compren, un 58% ja vol comprar productes ecològics i ho mira quan compra. Però això no es tradueix després en actes al mateix nivell que el declaratiu. És a dir, encara tenim un gap important entre el que diem que volem fer i que ens importa i el que acabem fent a l'hora de consumir. I almenys a Barcelona, però m'atreveria a dir que arreu. Per tant, hem d'aconseguir que aquest canvi en els valors, aquest canvi cultural, es tradueixi en accions pràctiques de consum. Perquè si no, com deia el Ramon, la política pública per si sola... amb totes les seves limitacions, que aquí després podrem entrar a la conversa, les limitacions de la PAC, més que en objectius en termes d'instruments, però tot i així, si no canvia la demanda i no canvia el consum, difícilment ho podrem fer per els models econòmics en els que funcionem. Jo crec que hem de trobar un equilibri entre canvis voluntaris i canvis de voluntaris tant de consum com d'oferta i regulacions. Sí, crec que aquí també a vegades podem pecar de prudència i crec que la regulació aquí ha de ser i els incentius econòmics han de ser molt més clars en les polítiques públiques en aquest sentit, però tot i així tenim clar que cal traduir el canvi cultural que està passant en aquestes temàtiques en accions concretes de canvis de demanda i canvis de consum. I aquí les ciutats tenim un paper molt important a jugar. I llavors amb això ja acabo intentant dir quines són una mica les línies d'aquesta idea de Barcelona Capital Mundial de l'Alimentació Sostenible que està ubicada en aquesta reflexió que us comentava. Per un costat, serem la ciutat que acollirà la trobada del Fòrum de Ciutats del Pacte de Milà. El Pacte de Milà és el primer gran pacte internacional on les ciutats diuen estem aquí per també intentar canviar el model alimentari. No només les entitats supranacionals com la Unió Europea o la FAO o l'Organització Mundial del Comerç tenen a dir en les polítiques alimentàries, no només els Estats-Nacions, sinó també les ciutats, perquè és on es consumeix i es comercialitza l'aliment. I això el Pacte de Milà ho materialitza, més de 200 ciutats del món, pràcticament totes les importants, Barcelona des del primer moment, l'alcaldessa va desplaçar-se a Milà en el seu moment a signar-ho i tot. Doncs acollim la trobada de ciutats a l'octubre a Barcelona. Esperem que la pandèmia ens deixi tenir una trobada el més nutrida possible. Ciutats de tot el món haurien de participar en aquest tema. 10 dies abans de la COP26 de Glasgow, posicionada de manera estratègica perquè pugui ser una plataforma perquè les ciutats reclamin que l'alimentació sigui un tema central en les converses climàtiques i que les ciutats puguem jugar aquest paper d'empentar en aquest sentit. A part d'aquesta trobada de ciutats, aprofitem la capitalitat per engegar tota una sèrie de polítiques i projectes que en lògica local ens ajudin a compra pública, mercats municipals, Mercabarna, escoles, etcètera, etcètera. O sigui,
hi ha més de 90 accions petites, mitjanes i grans que estem intentant activar, engegar a nivell municipal en aquesta lògica, en aquesta construcció d'un model alimentari saludable, just i sostenible. I a part de tota una sèrie de projectes i polítiques que òbviament s'iniciaran ara, però que donaran resultats a mig llarg termini, dintre de les seves limitacions estructurals, que ja comentava al principi de lo que són les capacitats d'un ajuntament, que s'obri un nou camí de política pública que no existia a l'Ajuntament de Barcelona i que no existia ni departaments ni pressupostos i que tot això construir, si coneixeu l'administració pública per dintre, doncs és força complicat, amb una lògica de replicació metropolitana, intentant involucrar l'àrea metropolitana en aquest procés. Però més enllà de les polítiques, també genera tot un any on la conversa social, l'agenda política, elevi aquell tema. I llavors, hi ha un munt d'activitats, esdeveniments que estaran ocorrint, que ja estan passant a Barcelona, que posen el centre el tema de l'alimentació sostenible. Des de la Bienal de Ciència que vam presentar la setmana passada, a la Biocultura, que serà en juliol que volem potenciar, la Mercè de setembre, la Setmana de l'Alimentació, un nou esdeveniment bastant gran en clau ciutadana que passarà a l'octubre, el Fòrum Gastronòmic relacionat amb la Fira de Barcelona, etcètera, etcètera, etcètera. Podria estar aquí una estona parlant d'esdeveniments petits, mitjans i grans que, com deia al principi, volen elevar, accelerar i intensificar aquest canvi cultural que, per sort, la pandèmia ha ajudat a intensificar de manera clarament marcada. I les tres idees bàsiques, i amb això ja acabo, per tant, Fòrum de Ciutats, tota una sèrie de polítiques i projectes, una sèrie d'esdeveniments o actes que ajuden a potenciar la conversa social al voltant d'aquest tema i, per últim, la construcció d'una estratègia alimentària que ens ha de marcar un full de ruta a 2030, a 10 anys vista, que marqui, per tant, que les polítiques alimentàries han vingut per quedar-se a Barcelona i no són coses simplement de l'any de la capitalitat, que, com sempre, a l'administració pública és el gran repte, no? Una vegada passant els moments àlgids, comunicatius, ser capaços de consolidar polítiques fora de les nostres competències, però sí les nostres incumbències. I aquí jo crec que hem de trobar les sinergies amb Generalitat, amb Govern de l'Estat i també a la Unió Europea, i esperem també que les polítiques europees siguin capaces de donar un espai a les ciutats en aquest camí, de trobar-nos com a aliats, sobretot per anar més enllà del que a vegades les negociacions entre governs, com explicava Ramon, pues deixen fer. I ja ho deixo aquí i obrim la conversa. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Álvaro. No hi ha moltes preguntes encara. Us en trasllado un parell, de moment. Una primera que té a veure amb l'objectiu del 25% de producció ecològica. Hi ha un participant, en Xavier Marcos, que pregunta si el consumidor no té clar què vol dir aliment ecològic, o orgànic, o bio. Llavors, com ho hem de fer, això? No? És a dir, vol dir sense productes fitosanitaris? Vol dir que no han estat aprovats per les autoritats sanitàries europees, és que s'aproven productes fitosanitaris que no són segurs. Diu que creu que caldria molta més clarificació dels conceptes i lluitar contra els adjectius utilitzats purament per raons de màrqueting. És a dir, què fer amb la certificació ecològica? No? Què vol dir? Com fer-la més visible i com fer-la arribar al consumidor? Després hi ha una altra pregunta que fa l'Albert Royo, que és que va adreçada a la producció de proximitat. És a dir, què pot fer l'àrea metropolitana de Barcelona per donar suport a una producció agrícola de proximitat? Com protegim els parcs agraris? Com els ampliem? Quin paper han de tenir espais com Collserola, la Serra de Marina o l'Urdal? I la Dolors Clavells acaba d'entrar la tercera pregunta. Quin percentatge del consum d'aliments, de producte fresc, a l'àrea metropolitana de Barcelona es pot cobrir amb la producció agrícola de proximitat? Us deixo de moment aquestes tres preguntes aquí i continuem. Començo jo amb la de l'agricultura ecològica, potser? Sí. Sí, endavant. Jo crec que és molt interessant aquesta pregunta perquè demostra, confirma, doncs que hem de treballar molt a nivell de comunicació. És a dir, el model de certificació, és a dir, quan diem agricultura ecològica, que jo per cert a vegades ja no sé quin idioma parlo, si en català és ecològica o orgànic o biològic, les traduccions a vegades ja
tant Punt Fong, en tot cas, estem parlant del model ecològic, que és el que està certificat, és el model certificat que entra amb un reglament europeu i amb unes normes unificades. En el cas de Catalunya, teniu una institució, que és el CCPAE, que és el que certifica. És a dir, la diferència entre el que és ecològic, el que és un producte ecològic i no, el que és ecològic i el que no ho és, això ho determina la certificació. Què passa aquí? Aquí m'agradaria insistir en una cosa. Que tinguem agricultura ecològica i que estiguem promovent l'agricultura ecològica no vol dir que la resta d'agricultura, l'agricultura convencional, sigui menys bona, sigui dolenta, sigui perillosa per la salut, no, sobretot. Jo crec que és important evitar el malentès, i això des de la comissió, ens trobem amb aquesta dicotomia de que per un cantó promovem l'agricultura ecològica i ho hem de fer, però això no vol dir que la resta de l'agricultura que es fa a Europa no sigui segura i no sigui bona. L'agricultura convencional, aquí veig en les preguntes, pregunta sí, amb els productes fitosanitaris. Tota l'agricultura, encara que no estigui certificada com a ecològica, utilitza uns productes fitosanitaris autoritzats a un nivell europeu. I quan han estat autoritzats és perquè són productes fitosanitaris que ens consideren que tenen uns nivells de riscos i uns nivells d'influència mínims i que, per tant, respecten les normes establertes. Quan nosaltres diem que volem reduir l'ús de pesticides, els volem reduir, i d'aquí que hi ha una directiva en la qual reduirem la llista, i sabeu que hi ha debats en alguns productes concrets, com el glifosat i una sèrie de productes, una sèrie de molècules que en els propers anys probablement deixaran d'utilitzar-se, però això no vol dir que el que s'està utilitzant ara avui no sigui segur. I amb això m'agradaria insistir, perquè tenim molts models de producció que no estan certificats com a ecològic, però que són sostenibles. A Catalunya, per exemple, tenim un model de producció integrada, sobretot en fruites, i que és un model que minimitza l'ús d'inputs, l'ús de fitosanitaris, i que és un model que és segur i que té molta sortida al mercat. I també tenim molts models, inclús que no estan certificats, però pràctiques agronòmiques, instruments que poden permetre fer productes molt sostenibles i molt sans, però que, per la raó que siguin, doncs no estan certificats com a ecològics. Això és un primer element que m'agradaria clarificar. Quan diem, i em direu, bueno, i per què, si és així, per què promovem l'ecològic si els altres també són bons? Si promovem l'ecològic és perquè l'ecològic és l'únic, l'ecològic o biològic, és l'únic que està clarament, precisament determinat a nivell europeu, està clarament consolidat, i tenim un label, i aquest label, doncs, si hi és ecològic, i si no hi és, no ho és. Què passa? Nosaltres el que pensem aquí és que aquest model està funcionant, hi ha un augment molt important, de fet, a Catalunya, ara no recordo, però sé que a Catalunya hi ha un nivell molt per superior, del 8%, probablement algú present ens ho dirà. El que nosaltres pensem és que s'han de fer una sèrie de treballs a nivell de totes les diferents administracions. Per què? Precisament per garantir aquest millor encaix entre l'oferta i la demanda. Nosaltres sabem, a nivell europeu, ho sabem, de casos de llet que a vegades es produeix i que s'ha produït mitjançant un model de producció ecològica, però que no té sortit en el mercat com a ecològic i que es ven com a convencional. Quan es ven com a convencional vol dir simplement que automàticament se li paga menys al pagès. Quan en general l'agricultura ecològica en general es paga més i té una major remuneració en el mercat. Aquí nosaltres el que insistim en aquest pla d'acció que s'ha presentat fa uns dies, el que volem és precisament que feu coses com les que voleu fer a Barcelona i les que l'Àlvaro ens està explicant. És a dir, el que ens has explicat i els vostres plans d'acció i totes les iniciatives diferents i mercats és precisament el que des de la comissió estem incentivant amb l'estratègia del camp a la taula i amb el pla d'acció de l'agricultura ecològica, és que cadascú fent-nos de les competències. Nosaltres no fem referència a competències. A Europa intentem, si ningú ens diu res, intentem entrar. Quan algú ens diu res, si alguna cosa no és competència, ja a vegades ja queda clar. Però intentem no posar-nos els límits nosaltres mateixos. No? Escoltant l'Àlvaro, no? Tu anaves dient que no tenim competència, però bueno, quan expliques tot el que feu,
de vostres doncs, que tot i no tenir la competència, feu tot el que podeu, el qual és molt important. I d'aquí la importància en treballar i en utilitzar tots els instruments de l'abast per remar en aquesta direcció. No? Una cosa important, però, ja que hi ha hagut la pregunta aquí sobre l'agricultura biològica, és que en la nova PAC hi continuarà havent ajuts molt importants per a l'agricultura ecològica. Ja els teniu a casa vostra, en el PDR català, els teniu en el segon pilar i probablement continuarà sent així. I, de fet, des de la comissió volem continuar incentivant aquests ajuts, que són ajuts doncs, per complementar el cost addicional del que té un pagès en ecològic i que no té un pagès en convencional. Però és que pensem que, precisament per aconseguir el 25%, no és un tema d'ajuts, és un tema de que el mercat ha d'anar en aquesta direcció i precisament això és el que ha d'aconseguir aquest objectiu. I això, si em permeteu, i després passo a l'Àlvaro, hi ha una cosa que vull aprofitar aquest concepte també per llançar una reflexió a l'Àlvaro. L'Àlvaro ha parlat d'una cosa molt interessant, que nosaltres aquí a Brussel·les hi estem donant molts de tops, no? És a dir, si parlem amb el sector productiu, tinc la impressió, veient aquí la gent que tenim, tinc la impressió que avui el debat és bàsicament un públic urbà. Si parlem amb pagesos, amb productors, et diran que anem massa lluny i que realment bueno, i que la situació econòmica de les explotacions és molt difícil, la viabilitat és molt complicada avui en dia, aguantar, sobreviure en molts sectors i si a més ara doncs prohibim aquest producte i prohibim aquest altre producte i no et deixem i t'obliguem doncs, a fer una rotació més ambiciosa, doncs això augmentarà uns costos i, per tant, el que ja tenia problemes per sobreviure encara li costarà més. Aquesta és la resposta que estem tenint per part del sector productiu. Què passa? Aquí hi ha un gran dilema, no? I aquí sí que m'agradaria veure com a Barcelona ho esteu treballant i podríem parlar més endavant. Aquí hi ha un dilema i és, al final, això algú ho ha de pagar. No? Per molt que tinguem ajuts de la PAC, al final, si el que volem és que el model sigui molt més sostenible, al final, el producte final, jo, i aquí parlo a nivell personal, no està escrit en cap comunicat oficial de la Comissió Europea, però al final el que paga el consumidor haurà de ser més del que paga avui. Avui el consumidor, desgraciadament a Europa, gràcies a que hem tingut una seguretat alimentària, ens hem acostumat a pagar molt poc pel que mengem. I quan avui un litre de llet costa menys que un litre d'aigua, hi ha un problema. És que hi ha un problema a la societat. És a dir, perquè produir un litre de llet no ha de costar menys, costa molt més que produir un litre d'aigua. I aquí és on ve el gran dilema que tenim. És a dir, des de la Comissió i des d'Europa hem advocat i advoquem pel lliure mercat i no tornarem a fixar preus ni direm des de Brussel·les és que el litre de llet ha de costar tant, això no ho direm. Però és que hem d'aconseguir que el litre de llet tingui un preu que sigui el que permeti que aquell pagès de l'Osona, de la Plana de Vic, li arribi, pugui remunerar la seva explotació. Perquè avui per avui, si es manté la situació, si es mantenen els preus i els costos que tenim, en el mitjà i llarg terme, aquestes explotacions estaran en perill. I haurem de continuar sempre basant-nos en els ajuts. D'aquí que nosaltres pensem que s'haurà de pagar més, però si es paga més, llavors compliquem, llavors generem problemes com els que ha comentat l'Àlvaro, on avui en dia doncs, tenim problemes d'obesitat, perquè òbviament doncs, hi ha molta part de la ciutadania que no es pot permetre aquests productes ecològics no? I que opta pel més barat no? I pel més transformat i el més... O fins i tot, i en ciutats com Barcelona els tenim, doncs problemes per accedir a l'alimentació, problemes d'accedir. D'aquí la importància, i això, insisteixo, llenço la reflexió, nosaltres pensem que el que és l'accés a l'alimentació s'hauria de promoure amb polítiques actives des d'administracions com la vostra, com ajuts a la renta. És a dir, quan hi ha problemes en determinats grups socials, que els hi ha, desgraciadament, per accedir als aliments, això, que és un concepte que com a societat no ens podem permetre, això s'ha d'atacar no per via de política agrària, s'ha d'atacar per via de polítiques socials. No? Per què? Perquè, insistim, perquè és que per política agrària només podem ser viables si els preus són més alts.
Però és que si els preus són massa alts, insisteixo, llavors tenim aquestes incidències a nivell social i en un context com el d'avui, de crisi econòmica, doncs us podeu imaginar, no? Que, qui som nosaltres per dir als ciutadans no, escolteu, a la gent que ha perdut la feina, no, és que has de pagar més pel teu menjar, no? Sí. D'aquí que les ciutats i administracions tenim un gran paper, un paper fonamental per garantir que aquesta alimentació sostenible que volem sigui compatible amb un equilibri social. Perquè aquest és el dilema que tindrem els propers anys. Perdoneu-me que m'he anat més de les preguntes. Moltes gràcies. Álvaro, vols dir alguna cosa? Clar, és que s'han obert molts melons i sobretot aquest últim. Sobre el tema de l'agricultura ecològica i els certificats, crec que, bueno, Ramon ja ha explicat. Ahir mateix tenia una anècdota de vaig anar a un carnisser d'un mercat i em diu que... Li pregunto si té carn ecològica i em diu que té... Que no, perquè se l'estan pensant precisament perquè hi ha un programa de l'Ajuntament que està promovent, que és un dels que estem promovent nosaltres, de comerços verds, que és intentar que els paradistes de mercats tinguin un percentatge més gran de producte sostenible, no només eco, local o directe de circuit curt, a canvi d'estar identificats, a facilitats, etcètera, etcètera, no? I quan vam començar a parlar una miqueta, sense que ell sàpigués que jo estava a l'Ajuntament ni res, i era el primer que em començava com a qüestionar si lo de certificació ecològica era creïble, i em deia, és que aquí ara cadascú ve, tu pagues una empresa, te fan una certificació privada, dius el que vols, i aquesta sensació de batiburrillo en les certificacions, no? I t'ho deia un professional de la venda, no? Que veies que hi havia també bastant desconeixement. Jo el que sí que m'atreveria per complementar i el que deia Ramon, que jo crec que la certificació ecològica està bastant clar el que és. És veritat que no tota la ciutadania usa, però jo crec que hi ha un nivell de confiança bastant alt. O sigui, i això també es veu en el increment del consum i la presència en supermercats, que són els que millor coneixen les tendències de consum de els darrers anys, que és exponencial. Les marques com Lidl, Aldi, les que entren d'Europa amb força, ja veieu que tenen un percentatge de producte ecològic molt, molt, molt alt. Jo crec que s'hauria de regular la possibilitat de generar certificacions privades, perquè contribuyen a generar una confusió, i aquí sí que Ramon és una cosa que crec que hi ha massa possibilitats de crear certificacions privades que no se sap ben bé què volen dir i contribueixen a aquesta sensació de que tot, val. Sobre l'àrea metropolitana, seria tot un altre debat, a més veig que hi ha companys de l'àrea metropolitana també entre el públic, no sé si volen intervenir. Nosaltres... A veure, la primera reflexió és que Barcelona ha perdut el que és el municipi, el 80% de les seus territoris agrícoles, i el que és la demarcació de Barcelona, un 40% en els últims anys, sobretot per urbanització, però també per creixement de terres que s'abandonen o creixement de boscos, etc. I aquí potser lligo amb l'altra pregunta sobre l'autoestiment metropolità. Ara, actualment, algunes xifres que nosaltres manejamos diuen que la demarcació de Barcelona autoprodueix el 15% del producte de la fruita i la hortalitza. Jo, de totes maneres, la pregunta que em faria en aquests termes... Bueno, aquí després ja des d'estudis, no sé si heu vist el del Tusson, que fa molts anys que circula sobre les possibilitats de Catalunya d'autoabastir-se d'aliments, però a canvi d'un canvi en la dieta bastant, bastant important... Més enllà d'aquests debats que tenen un punt interessant però també bastant tècnic i bastant debatible, jo per mi la idea seria hem de generar prou incentius i prou facilitats a los productors agraris de Catalunya i no només de la demarcació de Barcelona, de Catalunya, per a que vendre per circuits curts de venda i vendre en clau no enfocar-se cap a l'exportació, sigui prou atractiu econòmicament, prou viable com perquè facin això. Perquè per decret tampoc podrem decretar què és el que, com s'ha d'autoabastir o no. Jo crec que hem de crear les condicions perquè que econòmicament tingui sentit. I aquí, ara mateix, el 30%, crec que tenia la dada per aquí, el 30% de la producció ecològica catalana va a l'exportació i el 40% va a la resta d'Espanya. Només el 30% es queda a Catalunya. Doncs aquí hi ha molt camí per recórrer, perquè tota aquesta producció ecològica es quedi aquí. I això vol dir que és una mica el que estem intentant fer, que ara no explicaré perquè és una mica llarg, però que aquí si necessitem la implicació d'altres administracions també és facilitar que aquest producte estigui a les botigues, als mercats municipals,
el comerç de proximitat amb facilitat i la gent tingui molt clar que ha de fer aquesta aposta, que com ho deia, el canvi cultural jo crec que sí que està passant. I sobre l'altre debat que obria el Ramon, a veure, jo penso una mica similar, o sigui, crec que intentar solucionar els problemes d'accés a l'alimentació, de dret a l'alimentació via preus, és un suïcidi. Vull dir, si intentem solucionar-ho per aquí, anem... O sigui, el problema de l'alimentació, honestament, no és que sigui cara. El tema és que, de fet, el pes que juga a la renda, o sigui, la despesa que juga a la nostra renda de l'alimentació en els últims 30-40 anys ha baixat de manera absolutament en caiguda lliure. Amb tot el que ha crescut el de l'habitatge. O sigui, el dia que l'habitatge no ocupa tant part de la nostra renda, el problema per l'alimentació desapareixerà per molta gent. O sigui, el problema no és l'alimentació, el problema és l'habitatge. I aquí és on hem de tenir clar, i aquí són les ciutats, malauradament, també amb moltes menys competències de les que necessitem per realment fer front a aquest problema, hem de poder treballar. Però el dia que l'habitatge no ocupi el 50, més del 50% de la renda de molta gent, no et preocupis que aquesta gent podrà comprar ecològic. Estic fent una mica provocatiu, però crec que ni la solució als problemes alimentaris tenen a veure amb els preus de l'alimentació, tenen molt més a veure amb els preus de l'habitatge, almenys en les ciutats, ni tampoc anem a resoldre, podem intentar resoldre els problemes de tenir el primer vector de degradació ambiental, que és l'agricultura a Europa ara mateix, intentant fer un treballar simplement a nivell de preus. Per tant, totalment d'acord, crec que hi ha d'haver a les polítiques estatals amb ajuda europea de rendes. I aquí és on, bueno, podríem entrar en un debat ara sobre les rendes universals, les rendes mínimes, etcètera. Hi ha diferents experiments autonòmics, ara el mínim vital, l'ingresso mínim vital, jo crec que per aquí venen molt més les coses. Nosaltres, a nivell Barcelona, tot el que té a veure amb polítiques d'ajuda alimentària, estem ara fent un replantejament, no és algo que jo porti directament, però sí que es treballa molt amb el tema de les targes moneder. Estem intentant començar a integrar elements d'alimentació sostenible en el tema de l'ajuda alimentària, tot i que és complicat. Sí que una cosa que es veu és que moltes vegades els mals hàbits alimentaris i les conseqüències negatives per la salut de les dietes alimentàries com temes de sobrepet i obesitat infantil no només tenen a veure amb temes de renda en el sentit estricte de que és una qüestió d'accés per el preu, sinó és una qüestió de cultura alimentària, d'altres elements de desestructuració. Vam estar visitant fa dues setmanes la Fundació Gasol, Sant Boi de Llobregat, que treballa sobretot temes d'obesitat infantil, i ells quan treballen tot aquest tema, sobretot en col·lectius vulnerables, el que et diuen és que un dels principals problemes és psicològic i emocional. O sigui, moltes de les problemes alimentaris i de dieta tenen a veure amb dificultats emocionals i psicològiques que tenen a veure amb altres problemes econòmics, pot ser, però que no necessàriament és el preu dels aliments. Per tant, en aquest sentit, necessitem tenir una mirada com molt més holística. Gràcies, Álvaro. Ens sap molt greu perquè se'ns està acabant el temps. Ens han entrat tres o quatre preguntes en pocs minuts. N'hi ha una que m'arriba de part del Joan, pregunta sobre el paper social de l'agricultor i si la nova PAC reforça d'alguna manera el suport que la comissió donarà doncs, a les persones que estan tenint cura del territori. Tenim una altra pregunta de la Lucía, diu respecte a la reducció del 50% de pesticides pel 2030, com s'espera que això acabi passant? Només a través del consum de menjar orgànic o amb paràmetres més estrictes per aprovar l'ús de substàncies actives o mesures d'acompanyament tècnic per promoure alternatives als químics? O hi hauria moltes altres mesures que creu la Lucía que són necessàries i que no sap si la comissió està disposada a dur a terme. La Gemma ens pregunta com veieu la creació de condicions al foment de l'agricultura amb l'establiment de zones de protecció com la ZEPA, quines possibilitats d'encaix hi veieu? I per últim, em sembla que la Carme diu bon dia a tothom, moltes gràcies als ponents per les seves exposicions. Sisplau, una pregunta pel Ricard Ramon, ens podria fer 5 cèntims d'aquest nou paquet d'etiquetatge que ha esmentat que estan preparant? I em sap greu, però us demanaré respostes telegràfiques. Tenim màxim 5 minuts, perquè volem acabar, doncs havíem dit a les 10, i acabarem a les 10:05. Per tant, Ramon, si vols, comença tu. Sí. I molt, molt curtet. Sí, sí. M'agrada quan em dieu Ramon, perquè em feu pensar, quan jo era jove a l'escola, que em deien pel cognom, que em deien Ramon, em recorda com em deien de petit a l'escola.
No, perquè sabeu que em dic Ricard Ramon, però bueno, estic acostumat. I els francesos, a més, que Ricard és cognom, doncs aquí també em passa. A veure, quatre punts i aniré al gra. El tema del paper social de l'agricultor, aquesta PAC, que aquesta setmana no hem tancat, precisament un dels temes que fa que la bloqueja és que des de la Comissió i des del Parlament Europeu volem que sigui més social. I és un dels temes pels quals avui veureu, els que seguiu els debats, avui veureu molts de comunicats de premsa, cada ministre dient la seva lectura, de qui, de per què no han volgut el que jo vull i qui és el dolent. El dolent sempre és la Comissió, ja ho sabeu. Per això el sistema està fet així, que el dolent sigui la Comissió. I precisament la Comissió i el Parlament el que vol és que la nova PAC tingui un paper redistributiu que no ha tingut fins ara. I, de fet, el que la Comissió vol és que hi hagi, que no pot ser que el 80% dels ajuts vagin al 20% més, a un 20% dels productors. I que el 80% dels ajuts vagin al 20% més gran és una injustícia que hem de canviar. I d'aquí que la nova PAC ha de redistribuir. I, de fet, tindrà obligatori, això sí que ja us ho puc dir, una cosa que en diem el pagament redistributiu. A França ja hi era, a Espanya no es va aplicar, però hi haurà, a partir del futur, no sabem quan, hi haurà un top-up, un complement als més petits. I això hi serà. I una altra cosa molt important, fonamental, que per primera vegada a la vida tindrem en la història de la PAC, és el que en diem la condicionalitat social. Que són els treballadors, perquè ens en oblidem sempre, que les explotacions hi ha treballadors, que són assalariats, i que en molts casos són els que ho passen pitjor. I la nova PAC tindrà un mecanisme en el qual, que insisteixo, no està aprovat encara pels ministres, però nosaltres estem lluitant per aconseguir-ho, i veureu que és un dels temes pels quals no hem tingut acord, on la Comissió volem que aquelles explotacions que han infringit la normativa laboral doncs no tinguin ajuts. Una cosa que hauria de ser de sentit comú per a qualsevol ciutadà, no? Que és que no donem ajuts de la PAC a aquella explotació que ha infringit les normes laborals. Doncs això s'està discutint com es lligarà. Per tant, la nova PAC serà més social. Segon, els pesticides. Efectivament, com comentava aquí, no sé si era, em sembla que era la Gemma, la Lucía, no és només un tema d'aquest objectiu. Hi ha canvi en la directiva de pesticides, hi haurà un canvi en la normativa, pesticides que es prohibiran, precisament s'aprovarà, s'agilitzaran les substàncies actives alternatives, és a dir, hi ha tot un paquet vinculat per aconseguir aquesta reducció del 50%, i òbviament, mesures tècniques, l'assessorament al pagès, òbviament, és fonamental, és fonamental. Hi ha un gran paper a jugar aquí, que la tècnica, el desenvolupament, el coneixement arribi al pagès i amb via assessorament desenvolupar les alternatives. Les cepes pot ser un tema molt delicat. Ja tenim una nova estratègia per la biodiversitat en la qual tot el que és Natura 2000 cepes s'ampliarà en el futur, és a dir, una estratègia europea molt més ambiciosa pel que afecta doncs, el tractament de la biodiversitat. Això sí, des de la Comissió, doncs, lluitarem per aconseguir un encaix adequat entre el que és la protecció de les superfícies Natura 2000 i l'activitat agrícola. És un equilibri complicat, però hi continuarem treballant. I l'últim punt, el de l'etiquetatge, és aquest paquet que jo he dit. A veure, l'etiquetatge, jo crec que el debat ho demostra. És a dir, quan volem informar molt, informem de moltes coses i arribem a un punt en què generem confusió. Aquest és el gran problema, no? Jo només veient el xat, no? Les preguntes sobre l'agricultura ecològica o orgànica ho confirma. Nosaltres el que volem ara és, en els propers anys, hi haurà canvis en tota la normativa d'etiquetatge, els següents. Un, hi ha un canvi que és molt important i és la indicació d'origen. Quan aquí parlava l'Àlvaro, no? de l'agricultura de proximitat, bueno, el consumidor ha de saber d'on ve aquell producte, no? I potser no ve del Vallès, però també ha de saber si potser ve d'Itàlia o ve de Somàlia, no? o de Sierra Leone. Això és molt important, d'aquí que el tema, hi haurà un canvi en l'etiquetatge d'origen, que això es preveu per l'any que ve, en la normativa per saber d'on venen els productes, en quins casos, en quines circumstàncies. Segon, hi haurà un etiquetatge a nivell de sostenibilitat. Aquest és un tema en el qual estem molt més endarrerits, però és fonamental, hi haurà una proposta l'any 2024, i això inclourà inclús elements com la deforestació, no? Perquè a veure, el ciutadà té dret a saber quan compra un producte si aquell producte conté potser soja de l'Amazones, que resulta que ha contribuït a la deforestació de l'Amazones.
Per tant, és molt important però, garantir aquesta traçabilitat. Aquí hi haurà una proposta en quant a etiquetatge sostenible, que la proposta sortirà el 2024, perquè aquí estem més endarrerits. Hi haurà també una altra proposta, el que és d'etiquetatge nutritiu, i aquest és el famós, famós Nutri-Score, que això sabeu que és un debat, els famosos semàfors. Aquest és un tema molt obert, és un tema que el que farem és intentar harmonitzar a nivell europeu. És un tema en què hi ha països doncs, que això ja està en marxa i altres que no, i el que volem és que harmonitzar aquest etiquetatge nutritiu d'una manera que informi i que no genera confusió, perquè, òbviament, aquest etiquetatge nutritiu simplificat, com el Nutri-Score, doncs no sempre encaixa en models com el de l'agricultura mediterrània. I ja per acabar, i aquí ho deixo, hi ha un últim etiquetatge que és important a casa nostra, que és el de benestar animal, en el qual s'està treballant en trobar un mecanisme en què l'etiqueta pugui certificar que els animals han estat tractats d'una manera a nivell de benestar animal que va més enllà del mínim que exigeix la normativa. Això és un tema en el qual estem treballant i que pensem que avui el consumidor vol, i el consumidor vol saber com s'han tractat aquests animals. Ho deixo aquí. Sí, gràcies, Ricard. Álvaro, en 20 segons, no sé si vols afegir alguna cosa. No, jo no. Crec que les preguntes estaven més enfocades a Ricard en aquest cas. I jo no, no... Jo, de fet, tindria també moltes preguntes a fer sobre la PAC i les parts crítiques que venim sentint també d'entitats ambientals o d'entitats també agràries, però ja ho sempre una altra vegada. Moltes gràcies, doncs. Álvaro, Ricard, moltes gràcies per participar en el Cafè Europa d'avui. Moltes gràcies a tots els que ens esteu seguint des de casa. Dir-vos que el proper mes intentarem centrar-nos en la política exterior de la Unió Europea. Amb en Pau estem acabant de veure quin ponent interessant us podem dur a compartir un cafè amb tots vosaltres. Merci i fins la propera.